Soc Santi García, de Ultramarinos Costa Brava. D'on vinc, no? Que és del punk i el hardcore i això, sempre m'agrada, si la meva zona de confort és la zona del perill, una mica, no? D'arriscar i de jugar-te-la una mica sempre, no? Algunes coses que es consideren super mainstream acaben sent les més arriscades, al final. I poder les coses més indie o més... el que abans era més alternatiu, segueix sent més de lo mismo. Que vens a buscar-me, gris d'aigua salada. Crec que ja estem en un moment que és totalment igual. Abans ho era, segurament per un prejudici nostre, moltes vegades, que semblava que tenies que cantar en anglès per poder-te obrir el món i tal. Al final crec que la gent ha anat veient més que cantar amb el teu idioma, amb la teva llengua. Pots ser tan o més enriquidor i pots creuar totes les fronteres que vulguis. I ja hi ha bastants exemples a casa com per demostrar-ho. M'espero sempre tenir la gent aquí, i en aquest cas ha sigut increïble, perquè ja que ens hem entès molt bé i hi ha hagut molt bon feeling, i tot i tenir només dos dies per fer-ho, ha sortit guai. I ells, doncs, en aquest cas, va funcionar, no? Vaig escoltar les cançons, vaig pensar quatre cosetes, i aquí, un cop aquí, doncs, hem anat sobre la marxa treballant la cançó i una mica el que demana, no? El sentiment o el moment, no? Abandonar-te una volta més, soc un refugiat... Són molt macos, tio. No sé, jo m'he sentit molt identificat amb ells, perquè crec que tenim un background bastant semblant, no? No som músics, sí que ho som, però no venim d'estudiar música i de la preparació, o sigui, venim del carrer una mica, no? De tocar i d'aprendre les coses una mica sobre la marxa. I per això crec que ens hem entès superràpid en moltes coses. I a més estic molt content perquè m'ha deixat fer també dia lliure, fer la meva feina, i això s'agraeix quan t'hi trobes, no? Gent humil i que a més toquen de puta mare i que tenen les coses clares.